Són 3:15 del matí. La pregunta que fem avui als espectadors ve a tomb perquè Mariano Rajoy avui fa o enceta la ronda decisiva per mirar de formar govern. Avui es reuneix amb Albert Rivera i amb Pablo Iglesias. Dèiem abans que amb Pablo Iglesias segurament aviat s'ho tindran tot dit. Amb Albert Rivera sembla que l'objectiu de Mariano Rajoy és que s'obri la possibilitat, com a mínim, de començar a negociar, de començar a parlar, fins i tot de que es posi en marxa algun grup de treball. Per això la pregunta el dia que fèiem als espectadors és si creieu que Ciutadans facilitarà finalment una investidura de Rajoy. Com jo deia abans, senyora Arrimadas, bon dia, benvinguda. Bon dia. És una pregunta que té moltes declinacions. La començarem a declinar amb vostè perquè, en fi, és una de les preguntes, és una de les persones a qui li podem fer aquesta pregunta. Ciutadans facilitarà una investidura de Rajoy? Nosaltres no volem que el senyor Rajoy sigui el proper president del govern d'Espanya, perquè necessitem una nova etapa política i no considerem que la persona adient per encapçalar-la sigui el senyor Rajoy. I el senyor Rajoy ha de fer un plantejament personal i ha de fer una reflexió de per què ningú, cap altre partit, vol fer-li president. Clar, però si cap altre partit vol, i vostès diuen no volem, s'haurà d'anar a terceres eleccions. Nosaltres, evidentment, no volem anar a terceres eleccions. A mi el que em diu qualsevol persona que em troba pel carrer, taxistes i tal, és intenteu trobar un acord i intenteu evitar unes terceres eleccions. I això és el que intentarem fer. És veritat que nosaltres sols no som suficients parlamentaris o escons per fer o no fer president a algú, però sí que podem ser influents, sobretot seríem influents, sens dubte, al Congrés dels Diputats sense una majoria absoluta. Per tant, què volem fer nosaltres? Doncs primer... És a dir, què li dirà Albert Rivera avui a Mariano Rajoy? Primer anem a escoltar, perquè la reunió la convoca l'expresident o el president en funcions, no? I l'escoltarem. Però nosaltres el que li direm és Espanya necessita estabilitat, és veritat, i nosaltres hem demostrat en d'altres comunitats autònomes com podem donar estabilitat i fins i tot sense centrar en el govern, sense demanar cadires, fins i tot aprovar uns pressupostos, per exemple, i d'altres capitals de província i ciutats importants. No? I nosaltres sabem que això és necessari i que ho podem fer, però necessitem canvis. I Rajoy no pot explicar als espanyols i no ens pot explicar a nosaltres que els canvis vindran de la mateixa persona amb els mateixos ministres, amb les mateixes polítiques que s'han portat fins ara. No? Per tant, nosaltres li explicarem que el que volem és una taula a tres, una taula per negociar les reformes que necessita Espanya, no per garantir la cadira a ningú, sinó parlem d'educació, parlem de sanitat, que és una prioritat per la gent, parlem del règim dels autònoms, que paguen molts impostos encara que estiguin perdent diners, despolititzar la justícia, el sistema de finançament de les comunitats autònomes, això són les reformes que necessita Espanya. Però una taula a tres, senyora Arrimadas, ja ha estat rebutjada moltes vegades. Té sentit reiterar aquesta petició? Home, jo crec que té sentit perquè és l'única manera de que Espanya tingui un govern estable i que Espanya tingui majories parlamentàries per poder tirar endavant reformes. Però vostès el 20 ja van intentar aquest acostament, no? És a dir, aquest estar al mig, intentar que s'acostessin PP i PSOE, va fracassar el 20, i si hem de fer cas del que surt del Comitè Federal del cap de setmana, del que diu cada vegada que obre la boca Pedro Sánchez, és veritat que no tots els dirigents socialistes diuen el mateix, però el seu secretari general sí que ho diu, és que això no podrà ser. Clar, bueno, jo crec que el Partit Socialista el primer que ha de fer és aclarir-se internament per veure què volen fer, perquè clar, estem sentint, com molt bé diu vostè, veus que són contradictòries dintre del Partit Socialista. N'hi ha que diu que és impossible anar a terceres eleccions i que, si us plau, que facilitin la investidura del Partit Popular amb una abstenció demanant reformes o demanant el que sigui, i n'hi ha d'altres que diuen que no volen ni parlar. Nosaltres mai hem dit que no volem parlar. Nosaltres volem parlar amb el Partit Popular perquè ha guanyat les eleccions, perquè ha estat el partit que més vots ha tingut, però el que s'ha demostrat és que quan no tens majoria absoluta, a vegades queda primer no és garantir un govern, no? No és garantir l'estabilitat ni les reformes. I, per tant, nosaltres demanem al Partit Popular i al Partit Socialista, que porten 35 anys, que sembla que no es volen parlar, només es parlen per garantir determinats privilegis de polítics i tal, però no volen parlar per les reformes d'Espanya, que vulguin seure en una taula. Nosaltres som necessaris en aquest tema, perquè som conscients que si nosaltres no hi som, serà molt complicat que aquests dos partits es puguin posar d'acord, i ho vam veure molt clar a les negociacions de la mesa del Congrés. Són decisius, tot i que només políticament, vostès no decanten res aquesta vegada. Políticament som decisius. I també li dic una cosa, és veritat que per la investidura Partit Popular i nosaltres no sumem, per tant, aquí el que s'ha d'aclarir és el Partit Socialista, però sí que li dic una cosa, quan no hi ha majories absolutes, el Parlament o el Congrés dels Diputats es converteix en una cambra decisiva. I aquí nosaltres serem decisius, perquè s'han d'aprovar reformes de lleis orgàniques, s'han d'aprovar reformes de lleis importants, i aquí Ciutadans
Si el Partit Popular segueix en aquesta tesitura i no fa canvis, no canvia les polítiques, no es comprometen reformes i no canvia les persones, nosaltres no passa res, anem a l'oposició responsable, constructiva, però ferma, com estem fent, per exemple, al Parlament de Catalunya o en d'altres parlaments autonòmics. Doncs... I això és el que farem i el que volem parlar avui amb el senyor Mariano Rajoy en aquesta reunió. Doncs intentem concretar alguna coseta més, alguna condició més, senyora Arrimadas, sí. Que no sigui, que no comportés que vostès passessin a l'oposició. És a dir, què els hauria d'explicar avui Mariano Rajoy? Què haurien de sentir allò, les orelles d'Albert Rivera perquè digui, escolti, doncs sí, comencem-ne a parlar. És a dir, posi'm exemples concrets. A parlar ja comencem, perquè nosaltres som un partit que parlem amb tothom i ho hem demostrat. Per parlar d'entre un govern, si és per exemple, si és això el que vostè es refereix, haurien de canviar moltíssimes coses. Haurien de canviar les persones, haurien de canviar... Persones vol dir Rajoy? Rajoy i persones, li poso un exemple. Sí. Jo no m'imagino companys meus treballant en un govern amb el Partit Popular, amb el senyor Mariano Rajoy o amb el senyor Fernández Díaz. Jo no m'imagino. I tampoc vull començar a donar noms, però és evident que tothom sap de què parlem quan diem passar pàgina, renovar, fer una altra etapa política que no siguem les mateixes persones amb els pesos importants que s'han tingut fins ara. Per entrar un govern, per una hipotètica entrada... I no només això, perquè no vull que la lectura sigui aquesta, no és un tema de persones. Nosaltres començarem sempre a parlar de reformes. Volem que els autònoms d'aquest país puguin pagar d'una manera raonable en funció dels seus ingressos? Sí. Volem una justícia despolititzada, on no siguin els polítics que trien els jutges que després l'han de jutjar? Sí. Volem reduir aquestes duplicitats i xiringuitos polítics que ens costen tants diners? Sí. Volem fer una reforma del sistema de finançament de les comunitats autònomes que sigui més just i més adient i que pugui garantir millor els serveis bàsics? Sí. D'això parlarem. D'això és el que volem parlar. Però el que hem trobat fins ara és que ni Partit Popular ni Partit Socialista volen parlar d'això, sinó que volen garantir primer la cadireta. Garantir que el senyor... Vostès amb el PSOE van arribar a un acord? A un acord, sí, a la darrera... Ah. Sí, vull dir, en aquesta legislatura. Per això té tant valor, jo crec, personalment i humildament, l'acord que vam arribar al Partit Socialista, perquè van deixar de banda les cadires. Van parlar d'igualtat entre homes i dones, d'augmentar el permís de maternitat, per exemple, d'aquestes reformes que comentava abans d'educació, de serveis socials, garantir un sistema de pensions digne. Per això jo crec que el Partit Socialista, el Partit Popular i concretament el senyor Rajoy hauria de reflexionar per què no hi ha ningú que vulgui fer president el senyor Rajoy. Fins i tot la major part dels seus votants, que això és molt significatiu. Per tant, anirem a escoltar, a veure què diu el senyor Rajoy, anirem a oferir quines són les nostres prioritats per a Espanya, sense demanar cadires i sense res, però és evident que s'ha d'explicar molt bé que nosaltres dos no sumem. I, per tant, el Partit Socialista ha de decidir què vol ser de gran i no podem estar en aquestes declaracions contradictòries en funció de la comunitat autònoma on parli representant del Partit Socialista. També ha fet alguna trobada amb el Partit Socialista? Dic perquè, efectivament, la possibilitat d'una abstenció dels socialistes plana sobre totes aquestes negociacions i, fins i tot, la possibilitat d'una abstenció pactada, per exemple, amb Ciutadans, és a dir, que Ciutadans i el PSOE li oferissin a Rajoy, no, escolta, ens podem abstenir i permetre un govern en minoria, però amb algunes coses a canvi. D'això no en parlem? És que d'això volem parlar en una taula a tres, Partit Popular, Partit Socialista, Ciutadans. Per què? Perquè els tres tenim una majoria molt, molt, molt gran al Parlament d'Espanya, perquè els tres garantim, doncs, des del centre polític que representa Ciutadans, una miqueta a l'esquerra i una miqueta a la dreta, perquè garantim, a més, que podem tirar endavant reformes importants de lleis orgàniques, fins i tot reformes constitucionals que crec que calen fer en aquest país. D'això volem parlar. El que ens hem trobat és que ni Partit Popular ni Partit Socialista volen fer-ho. Crec, sincerament, que és la millor opció. A Espanya hem tingut un problema i és que cada cop que ha vingut un govern nou ha fet canvis. Ha fet canvis de la llei d'educació, ha fet canvis de qualsevol llei i quan ha canviat el govern s'ha espatllat tot i s'ha canviat tot. Què volem fer? Aprofitar aquesta oportunitat que tenim de que les reformes, per primer cop, en 35 anys es puguin fer amb una majoria parlamentària tan gran que es puguin mantenir al llarg del temps. Seria fantàstic, de veritat, poder fer un pacte nacional per l'educació que pensi les properes generacions i no les properes eleccions, que és el que s'ha fet fins ara. I això és una oportunitat que tenim ara. I el Partit Popular i el Partit Socialista hauran d'explicar als seus votants si no volen aprofitar aquesta oportunitat i es volen fixar només en un no preventiu i contradictori en funció de la comunitat autònoma, com fa el Partit Socialista, o només en garantir la cadira de 3 o 4 persones, com fa el Partit Popular. Quina és la prioritat de Ciutadans? Intentar treballar una entrada a govern amb les seves condicions o intentar aquesta altra via que ara vostè posava sobre la taula,
d'una abstenció en condicions? La prioritat de Ciutadans és que es comprometi el govern d'Espanya, sigui qui sigui, a fer les reformes que cal fer en Espanya. Jo vull un millor sistema de finançament, jo vull que infraestructures bàsiques com el corredor mediterrani es puguin tirar endavant, jo vull que els autònoms paguin segons el que guanyen, jo vull que es despolititzi la justícia. La manera d'aconseguir-ho són diverses. Podem entrar a un govern si el govern, evidentment, canvia de polítiques, canvia de persones i es compromet amb un full de ruta de reformes. Això, a dia d'avui, ja li puc dir que sembla molt difícil. Clar, Rajoy, segons perquè els que diu el partit popular i el senyor Rajoy. Clar, Rajoy ha sortit d'aquestes eleccions amb 14 diputats més i, per tant, certament reforçat. Per què Rajoy hauria d'apartar-se ara més que el 20 de desembre? Perquè generaria més consensos. Perquè generaria més consensos i perquè facilitaria una nova etapa política a Espanya que jo personalment considero que no la pot encapçalar la mateixa persona que ens ha portat fins aquí. És evident que el Partit Popular ha guanyat les eleccions, ha quedat primer. Però quan no tens majoria absoluta, pots quedar primer, però no solucionar els problemes de la gent perquè no pots formar un govern. I per tant, això ho hauria de reflexionar també el senyor Rajoy. Ja li dic, nosaltres demanem regeneració. I la regeneració no pot estar mai vista com una condició negativa, sinó positiva. Nosaltres no estem demanant un ministeri, com va fer el senyor Pablo Iglesias, que va fer una roda de premsa ja presentant els seus ministres. Nosaltres demanem que Espanya tingui un govern amb les mans netes i lliures per poder fer les reformes que calen en aquest país. Per tant, intentem aclarir una cosa que aquests últims dies ha anat i ha vingut. Bé, de fet, aquests últims mesos, bon, que ja va ser argument de campanya del 20D i ho va tornar a ser el 26J, Ciutadans té veto sobre la persona de Mariano Rajoy, sí o no? Demanar regeneració i noves persones no és un veto, és una demanda social. Bueno, li faig d'una altra manera. Amb Mariano Rajoy com a president, vostès no van enlloc. Nosaltres no entrarem mai en un govern que sigui presidit pel senyor Mariano Rajoy, això ja li dic. No, ara bé, ni facilitaran la seva investidura? Jo no vull, nosaltres no volem que això passi. Ara bé, ja li dic... No, però no volem, no en val, senyora Arrimadas. Però és què faran? No, amb els diputats que nosaltres tenim sí que podem decidir si entrar o no entrar en un govern. Això ho podem decidir. Sí. Però amb els diputats que tenim no podem decidir qui serà el proper president perquè no sumem majoria amb el Partit Popular. Per tant, aquí... No, però amb una abstenció hauria... poden facilitar... Una abstenció nostra no val perquè el senyor Rajoy sigui president. No, amb la seva abstenció sola no. Ni fins i tot si votem a favor. O sigui que això... M'agrada explicar-ho perquè hi ha gent que ens diu, bueno, voteu a favor del Rajoy i ja tenim govern. No ho volem fer i a més no suma. Perquè aquesta suma una mica estrambòtica que s'ha posat sobre la taula de Ciutadans, PP, PNB, Coalició Canària i algun vot socialista que aparegués per allí, vostè li veu alguna possibilitat? Home, amb les demandes que està fent el Partit Nacionalista, jo crec que és evident que no s'ha d'explicar que nosaltres no compartim aquesta manera d'entendre el nostre partit i el nostre país, no? I a més li dic, no només parlem de persones i de partits, si us plau, parlem de reformes que necessita Espanya. Jo podria plantejar donar suport a un govern nou, net, que tingui un full de ruta i que es comprometi a fer reformes que calen en aquest país. Però és que aquesta no és l'opció que està sobre la taula ara mateix, ni l'opció que ens ofereix el Partit Popular. També jo vull ser molt respectuosa i avui es reuneix el senyor Rajoy. Potser tenim una sorpresa. Seria una sorpresa per tots, però la informació que tenim fins ara és que el Partit Popular i el senyor Mariano Rajoy no volen començar a parlar de reformes, sinó volen començar a parlar de garantir que ell segueix sent el president d'Espanya. Jo entenc que sigui la seva prioritat, però no és la nostra. La nostra és que Espanya tingui un millor sistema de finançament, una millor sanitat, una millor educació, poder recuperar el lideratge polític a nivell internacional, poder dir alguna cosa dintre la Unió Europea, tenir més capacitat de negociació per intentar, per exemple, tenir millors condicions per retornar el deute. És a dir, són prioritats absolutament diferents les que està demostrant que té tant el Partit Popular com el Partit Socialista i les que tenim nosaltres. Si Rajoy no se'n surt, ni en primera ni en segona votació, senyora Arrimadas, què caldrà fer? Jo espero que, no, que Espanya no vagi a unes terceres eleccions, ja li dic. Sí, seria una vergonya internacional si li hem d'explicar a la gent que ha d'anar a tornar per tercera vegada a les urnes a votar en unes eleccions generals. I Ciutadans sempre va treballar a les darreres eleccions i treballarà en aquestes perquè això no torni a passar, no? Però és evident que tothom ha de cedir. Nosaltres hem cedit sempre, nosaltres no hem demanat res per nosaltres, sinó reformes. Els nostres vots, hem tingut 3.200.000 vots de persones que fins i tot amb la situació actual, fins i tot amb la polarització que es va fer de la campanya, fins i tot amb el Brexit, fins i tot amb la llei electoral que és molt perjudicial per partits com el nostre, fins i tot això van a votar Ciutadans i nosaltres hem d'honorar
també aquest vot de centre, aquest vot reformista, aquest vot dialogant. I això és el que farem en aquestes setmanes o mesos que no sabem quan durarà les converses. Sí, em sembla que les vacances quedaran aparcades aquest estiu. No, li dic perquè si Rajoy no se'n surt, de la manera que sigui, en minoria, amb el suport d'algú, via abstencions, un govern alternatiu, és a dir, l'intent d'un govern alternatiu, com va fer Pedro Sánchez buscant l'acord amb Ciutadans, té alguna possibilitat, té algun recorregut? Home, s'ha d'explicar que realment el Partit Socialista i Ciutadans avui, amb aquestes eleccions, sumen menys escons dels que sumaven abans, no? I això s'ha d'explicar. És veritat que abans, a les darreres eleccions, Partit Socialista i Ciutadans sumaven més escons que el Partit Popular. I, per tant, l'acord que es va signar entre aquests dos partits tenia un valor, perquè era l'acord que més suport parlamentari tenia de tots, més que el Partit Popular, per sort. Ara no és així, no? I, per tant, això s'ha d'explicar a la gent. Jo ho veig molt més complicat ara que no pas fa uns mesos, quan la dinàmica parlamentària era diferent, no? Amb l'actor de Podemos, és a dir, allò que ja es va intentar, que en aquest cas era el PSOE qui ho intentava, per entendre'ns, acostar-los a vostès i a Podemos, no tenim cap... No tenim per què pensar que això que no va ser possible aleshores, ara ho fos? Home, nosaltres mai ens hem plantejat entrar a formar part d'un govern amb Podemos i Izquierda Unida, amb els plantejaments que tenen respecte a la Unió Europea, de sortir de la Unió Europea, plantejaments econòmics que estan a les antípodes dels nostres, plantejar, doncs... persones com Otegi, com a persones de consens i héroes i tal, nosaltres, evidentment, no podem compartir un govern, però sí que és veritat que l'altra vegada que vam intentar evitar eleccions i formar un govern nou, doncs tant el Partit Popular com Podemos van evitar el canvi polític a Espanya, no? El Partit Popular es va quedar en un racó, no va dir ni que sí al rei per intentar formar govern. A Espanya també s'ha d'explicar una cosa, i és que si no hi ha ningú que va a una investidura, el temps, els terminis no comencen a comptar, no és com el cas de Catalunya, que si passa un cert temps des de les eleccions i no hi ha govern, automàticament es convoquen eleccions. En el cas de tot Espanya, aquests terminis comencen a comptar des de la primera sessió d'investidura. Per tant, nosaltres jo crec que vam fer per responsabilitat una opció que és facilitar una primera investidura, almenys perquè comencessin a comptar els terminis. Jo crec, jo tinc una sensació personal, i és que em sembla que el Partit Popular i el senyor Mariano Rajoy, com que no els importa tant estar en aquesta situació de govern en funcions. I jo crec que això no és bo per a Espanya. S'està començant a notar en l'economia aquesta situació d'incertesa política. Tenim molts reptes, tenim pobresa, tenim desigualtat que està creixent, tenim atur, que és vergonyós en comparació amb les dades de la resta de països. Tenim sistemes de finançament que no funcionen, tenim molts elements que s'han de millorar. I això no ho aconseguirem. Ni estant en un racó sense voler parlar amb ningú i només pensant en la nostra cadira, ni, evidentment, dir que no a tot i demanant coses que són impossibles, no? Per tant, nosaltres serem responsables, intentarem que no hi hagi terceres eleccions, però insisteixo, aquí l'actor que s'ha d'aclarir és el Partit Socialista. Perquè cada dia, en funció de la comunitat autònoma, sentim una veu discordant i diferent i contradictòria. I el Partit Socialista ha de reflexionar si vol participar d'una possible negociació de reformes que jo crec que necessita aquest país, o si vol dir que no a tots i portar a Espanya a unes terceres eleccions. Abans vostè parlava dels resultats de Ciutadans, en què es van perdre 8 diputats i 375.000 vots. Ho dic perquè vostè és la cap de l'oposició al Parlament de Catalunya, per tant, primer partit de l'oposició. En aquestes generals ha passat a ser l'últim. El partit internament ha fet una reflexió de què, és a dir, per què vostès han perdut aquests vots? Nosaltres, en primer lloc, hem perdut vots, però hem perdut molts menys vots que escons. És a dir, tenim una llei electoral injusta, perquè nosaltres hem baixat només un 0,8 punts i hem baixat, doncs, 8 diputats. Això és una llei electoral que també explica per què el Partit Popular ha guanyat molts més escons dels que lògicament li podríem correspondre amb el nombre de vots. Això s'ha de deixar primer clar. I en segon lloc, s'ha baixat la participació i nosaltres, un partit com el nostre, hem tingut més dificultats per mobilitzar el nostre vot. Les passades eleccions van tenir 3 milions i mig de vots, escaig, i en aquestes hem tingut aproximadament 3 milions 200.000 vots. És a dir, hem baixat en vots, però sí que és veritat que en escons hem baixat molt més. Jo crec que, donades les circumstàncies d'una repetició d'eleccions, d'una polarització de la campanya molt gran, que només semblava que existia el Partit Popular i Podemos, després del Brexit, després d'una llei electoral, jo estic satisfeta amb el resultat en vots,
pero no amb el resultat amb escons, que crec que és molt injust, no? De totes maneres, nosaltres sempre hem fet autocrítica, la vam fer el 20 de desembre i estem fent els estudis per fer també una autocrítica de què podem millorar en el nostre partit, perquè a nosaltres ens agrada això, els partits que surten a donar la cara i dir, mire, això ho hem fet malament i això ho farem quan tinguem la informació necessària, però vull posar en valor que dades les circumstàncies per a un partit de centre com el nostre, nou, que en moltes províncies hem quedat per molt poquet per entrar d'escons, doncs el resultat en vots no ha estat tan malament. Eh? Abans vostè parlava del ministre Fernández Díaz. A Catalunya queden dos plens, comentava vostè abans de marxar de vacances. Li dic perquè això m'ha recordat que hi ha una qüestió pendent, que és la de triar qui es substitueix Daniel Di Alfonso al capdavant de l'oficina antifrau, i això ha de ser una decisió del Parlament. Sí. Creu que s'aconseguirà un nom de consens que torni a represtigiar aquesta oficina que certament pot haver quedat tocada arran d'aquest cas? Jo espero que sí. Entenc que no sigui ràpid, entenc que no sigui fàcil, perquè s'ha de trobar un nom que sigui de consens, un nom amb un bon currículum. A nosaltres ens agradaria que no tingui carnet de partit, ho dic perquè hi ha persones dintre de l'oficina i concretament la segona de bord, no? La que ara mateix està en funcions, que a nosaltres ens sembla que no és el perfil més adient per garantir la imparcialitat i l'objectivitat de l'oficina antifrau, i sí, l'hem de tornar a prestigiar, perquè després del cas que hem tingut amb el senyor de Alfonso, evidentment està sota sospita, no? I per tant jo crec que pot ser una eina per lluitar contra la corrupció a Catalunya i s'ha de trobar les persones adients per estar al capdavant. De totes maneres, també parlant del senyor Fernández Díaz, en quant a les Corts Generals es puguin constituir, nosaltres demanarem també al Congrés dels Diputats la compareixença del senyor Fernández Díaz, perquè a nosaltres ens ha semblat molt greu el contingut de les escoltes que s'han fet públiques, i ja ho hem demanat al Parlament de Catalunya, però ho farem també al Congrés en quan es pugui constituir, perquè els serveis jurídics ens van dir fa una setmana que no es podia demanar perquè no estaven constituïdes. A partir del 19 de juliol, per tant, és a dir, que Ciutadans també se sumarà a la compareixença. Nosaltres, evidentment, ho hem demanat al Parlament de Catalunya i ho demanarem al Congrés dels Diputats, perquè és una condició ja de transparència bàsica, és a dir, em sembla molt greu les informacions que han tingut. Perquè, a més, un ministre de l'Interior no pot fer servir les seves eines que té com a ministre per intentar perjudicar la resta de partits de l'oposició. Em sembla molt greu i, per tant, nosaltres no mirem a qui aquesta vegada s'està intentant atacar, sinó que s'està atacant el sistema democràtic en general. I, a més, ningú ens assegura que no s'hagi intentat fer el mateix amb d'altres partits com el nostre, també. No? Em sembla que s'està posant en dubte doncs, l'objectivitat de tota una administració, i això mereix i requereix una compareixença del ministre al Congrés dels Diputats i al Parlament, que també l'hem demanada perquè el Parlament sí que està constituït. Efectivament, el que passa que no han tingut èxit mai les demandes de compareixença d'aquest ministre al Parlament. Ara mateix ja no té majoria absoluta el Partit Popular al Congrés. I, per tant, jo crec que això està canviant. Jo vull posar en valor el que ha canviat en aquests anys a Espanya, no? I és que ja no hi ha majories absolutes, hi ha nous partits, i podem demanar coses que fa 3 o 4 anys semblaven impossibles. I ja aquests vells partits no tenen majoria absoluta a les cambres. Hi ha partits nous que tenim les mans lliures per poder demanar coses que fins ara no s'havien fet. Per tant, jo, dintre de tota aquesta incertesa i dintre de tota aquesta situació política que estic convençuda que genera preocupació dintre la ciutadania, jo crec que hi ha un raig d'esperança per veure que algunes coses estan canviant i que poden canviar molt més. Veurem fins on arriben aquests canvis. Senyora Arrimadas, gràcies per passar una vegada més pels matins de TV3. Gràcies a vosaltres. Això ens ha portat fins a les 9:08 del matí.